Els humans tenim una tendència natural a mirar-nos al melic, a observar-nos a nosaltres mateixos i que nosaltres mateixos siguem el centre d'atenció de les nostres pròpies vides. Aleshores, això, quin remei hi aporta el judaïsme, quin remei hi aporta la Torà a això? Doncs precisament el remei principal és l'estudi de Torà. La Torà i el judaïsme, la llei jueva, ens prescriu, als jueus, un estudi a consciència, un estudi en profunditat de la Torà, cercant tots els temes importants i tots els temes rellevants que ens poden afectar, que a la pràctica són tots, i furgar en l'essència del que és l'ésser humà. I al mateix temps conèixer en profunditat el Creador, estudiar per conèixer el Creador. I la combinació dels dos elements, conèixer el Creador i conèixer a un mateix, es retroalimenten l'un a l'altre. Com més coneixem el Creador, més ens coneixem a nosaltres mateixos, i quan més ens coneixem a nosaltres mateixos, més coneixem el Creador. I això ens permet superar el tancament i l'aïllament i l'enclaustrament en el propi ego, que és la clau que obre la porta de la nostra felicitat. Shalom.